Josep Sala Sala, fill d'un industrial molt important de Novelda, de finals del 20, viatja a estudiar enginyeria industrial a un dels millors llocs que se podia estudiar en tot Espanya, en tot l'estat espanyol, que és Terrassa. Quan arriba allà, un adolescent encara, es va enamorant d'aquell país, no? Sobretot de l'arquitectura, perquè és lògic, un enginyer és un home obert a les construccions, a l'elaboració de materials, a tot això. I comença a conèixer en primer lloc el modernisme de Terrassa, fantàstic, un modernisme civil fantàstic, però clar, ell se sent impactat especialment per aquesta obra tan especial de Gaudí. L'impacte de la Sagrada Família és doble, és l'impacte tècnic, l'impacte artístic, però també l'impacte espiritual. Perquè ell és un home d'una profunda religiositat,